Hola a tots. Us imagino amb teletreball per portar endavant l'activitat acadèmica aquests dies de confinament. Imagino que tots esteu amb por del virus, amb por d'agafar-lo, amb por que l'agafen els vostres familiars o amics. I, en fi, la por és inevitable. La por és un mecanisme que ha creat la selecció natural per protegir-nos davant de situacions de perill. El problema és que, encara que una mica de por és bona per intentar sortir del problema, per intentar solucionar el que ens passa, molta por ens paralitza i és negativa. Llavors, una forma de reduir i de suprimir la por és fugir de l'ambigüitat i de la incertesa. Necessitem informacions certes, informacions veraces, informacions creïbles. Encara que moltes vegades aquesta informació sobre el virus i les coses que estan passant, la gent que mor, la gent que ho està passant malament, són informacions que ens creen precisament això, malestar, no ens agrada, ens dolen. Però els humans, la ment humana té molta capacitat de resistir, té molta resiliència, té molta capacitat de veure fins i tot, encara que no sigui en un primer moment, les situacions difícils, de veure-les amb una mica més de positivitat, de buscar solucions, de sortir. Tenim molta resiliència, molta més capacitat de recuperar-nos de les situacions difícils de les que imaginem. I sabent realment que fugir de l'ambigüitat i la incertidumbre és important perquè això crea molta por, crea molta por. Està demostrat científicament que les estructures del cervell relacionades amb la por, com per exemple l'amígdala, s'activen més en situacions d'ambigüitat que en situacions de certesa, en situacions reals, encara que ens dolguin, encara que siguin negatives. Podem resistir, podem resistir. En aquest moment, la forma de resistir és el confinament i l'ajuda en la mida de la nostra possibilitat a totes aquelles persones que ho estiguin passant malament, que tinguin problemes. És el moment de la solidaritat, és el moment de la unió, és el moment d'intentar superar entre tots el problema. Entre tots realment sortirem d'aquí, entre tots guanyarem la batalla.